I 270 nens i nenes participen en els casals d'estiu de la Garrotxa. A més, hi ha 174 brigadistes repartits en 11 municipis de la comarca. Des del Consell Comarcal asseguren que les activitats que es desenvolupen en aquests espais serveixen per conèixer el territori i incentivar el sentiment de pertinença entre els més joves. Per 13è any consecutiu, l'Àrea d'Educació i Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa organitza els casals d'estiu mancomunats a diferents municipis de la comarca. En aquesta edició, 6 pobles participen en aquesta iniciativa enfocada a infants de 3 a 12 anys. Són Tortellà, Ridaura, Sant Jaume de Llierca, Castellfollit de la Roca, Sant Feliu de Pallerols i Maià de Montcal. En total, hi participen 270 nens i nenes. Pel que fa a l'estiu itinerant, pensat per joves de 6è i 1er d'ESO, s'ofereix a Castellfollit, Sant Jaume i Sant Joan les Fonts. Les activitats dels casals giren al voltant de l'aprenentatge i el coneixement de l'entorn a través del circ. Són casals de lleure pensats en una gran varietat d'activitats, des de sortides a l'entorn, descobertes, jocs, gincames, tallers, anades a la piscina. L'objectiu una mica és que els nens i nenes tinguin un espai de lleure dins del municipi i que també tinguin un espai per poder relacionar nens i nenes d'altres edats i que es puguin quedar al poble, que es puguin quedar, que puguin fer poble i que se'l puguin conèixer també fora del curs escolar, diguéssim. Les famílies, la veritat és que amb les que hem parlat estan contents. Aquesta setmana hem fet aquest estiu hem fet una setmana més de casal i està funcionant molt bé. La veritat és que la valoració és molt bona. A més dels casals, el Consell Comarcal organitza les brigades joves d'estiu formades per grups de joves d'entre 13 i 16 anys. És com un primer tastet al món laboral, tot i que una mica diferent, però sí que es vinculen amb tots els serveis municipals que hi ha als diferents pobles. Llavors fan des de tasques de pintura, manteniment d'espais públics, de jardineria, a nivell d'oficina també fan col·laboracions, ja sigui amb cartellatge, amb repartiment i distribució de cartes, suport a la biblioteca, a llars d'infants, escoles. Una mica mirem com les potencialitats que té cada poble i a partir d'aquí no extraiem una mica el que se'n pot endur el jove al participar en el projecte. Tant des del Consell Comarcal com des de l'Ajuntament de Tortellà creuen que la participació en aquestes activitats augmenta el sentiment de pertinença dels joves a la comarca. Creiem que aquest sentiment de pertinència dels pobles, jo crec que les brigades és un exemple. Vull dir, fer de brigadista a l'estiu, doncs realment els joves veuen les necessitats del municipi el dia a dia i que quan doncs, el dia que van a netejar, doncs després el dia a dia d'ells, doncs quan vegin un paper terra, doncs poder no el tiraran perquè doncs, saben que algú darrere ho ha d'anar a netejar. I totes aquestes coses d'incivisme, doncs ells també ho poden veure i viure en primera persona. Les brigades també molt bé, tenim 7 adolescents i van treballant i fent tasques per al poble i ells també estan molt contents. Pinten, bueno, vernissen, ara estan fent un mural molt xulo a l'skate i col·laboren els més grans d'aquí del casal i els brigadistes. Llavors fem que sigui més seu. Com a novetat aquest any, la majoria de pobles que participen en brigades faran una cloenda conjunta a Cabrera de Mar. En canvi, els casals mancomunats organitzaran una sortida a un parc d'aventura.